Avui s'ha endut la pluja tots els somnis i sóc un monstre vell de llargs cabells i cor glaçat. Tot ho recorde, tot. Els clars carrers de sol i els murs emblanquinats i el compàs remorós de les hores cristal·lines. Plore i recorde tantes veus, tan llargues com el vent que travessa les muntanyes. Era l'inici del temps i el no temps, insegur i precís sobre els meus ossos. Sobre la terra humida, illes llunyanes, impossibles ciutats, ales exòtiques de mars inexplorats, trossos de cel i núvols, catedrals enlluernades, tot ho vas descobrint sota la pols i la pluja d'aquesta primavera. Avui ho recorde tot, dijous i abril, i vaig enumerant totes les coses. La pluja m'ha fet créixer els cabells i sent el cor glaçat giravoltant sota la pell rugosa llisa del meu pit. DNI. Soc lliure i decidesc. És el que pense. Emprenyat i fotut i, tanmateix, carregat de raons. La vida amb la tristesa que arrossega. La vida amb la tristesa que m'esquitxa. Un estol de gavines sobrevolava els cossos desvençuts. Això fou després de la festa de disfresses. No has sentit el discurs del farfallós? Vull dir si has vist les baves de l'idiota. Com sempre, els cels llunyans i els inferns amb nosaltres, així tancats amb pany i forrellat. Com sempre, la impotència nodrint-se amb la misèria. I, tanmateix, corruptes, franquistes i corruptes, inútils i tibats i sobretot estúpids, vergonya de país, i un estiu excessiu que anuncia tardors agonitzants, uns sanglots que s'escapen com les llàgrimes. Com parlar sense dir una frase amb trellat? I és només el principi. Podem imaginar el que vindrà després. Podem tancar els ulls, com si tot fos igual. És millor amagar-se sota un núvol. És millor exigir els nostres drets. És millor fotre el camp. Qui vol quedar-se aquí? Espanyistan. Simplement diguem-li Espanya. És més senzill. Qui vol encara ser d'aquest país? Vergonya per a tots. Soc lliure i decidesc. És el que pense. O potser no soc lliure i soc un trist esclau sense adonar-me'n. Ara m'arrapes colzes i crema el DNI a meitat de la plaça. Obrir els ulls i moure els dits. La mà sobre el llençol. Obrir els ulls. La veu llunyana encara quan està el cel a punt de caure a trossos. Has de sentir el so sobre el teu pit, els dits que lentament assagen la carícia. Obrir els ulls després del gran espasme, després del cop de puny que et sacsejà de sobte les pupil·les i les temples, l'aire cristal·litzat sobre els teus braços. Ara la pau, la dolça fluïdesa que et recorre les venes i sembla omplir-te un cor insomne i turmentat. Obrir els ulls i respirar amb força, veure d'un glob el teu petit paisatge, la dona que fumava per la nit en el silenci opac de tubs i teles blanques, i respirar aquella meravella. Obrir els ulls, la mà sobre el llençol, una carícia. Forçat destí. Quina oblidada ona, quin destí fosc que ens ha arrossegat sense adonar-nos a aquesta platja tèrbola, on el groc ja no serà mai groc
i l'ample somriure del verd esdevingué ganyota d'angúnia, hàbit còmodament gris per a les tardes de diumenge. Quin vent gelat! Quina pluja ens ha desarrelat furiosament sense adonar-nos. Nosaltres que fèrem professió de ser per sempre arbres, pedres eternament fidels, muntanyes que afirmaren el límit altiu dels nostres somnis. Ara tornem els ulls cap on vam nàixer. Cerquem els camins tots de les nostres llars. Esperant que un sol roig s'alce fins als turons més alts, que s'obren les portes totes, I els forrellats reticents s'ablanesquen, i cresca per a tots els blats i putxe la frescor de l'aigua a totes les aixetes. Ciutat nostra. Tristes cançons rellisquen per les blanques façanes. Ciutat entre somnis, t'emboques al mar tèrbol dels pecats nostres. Llances contra nosaltres l'estúpid orgull dels teus gratacels i acuix entre les cuixes l'oci, l'ensopiment, la llordesa de 100.000 cossos inhumans. El vent de llevant empenteja cap a terra la resta de l'exèrcit triomfador. Veus-los ara marxant sota l'ample ventall de les teus palmeres. Veus-los ebris de sol dansant, amant, agafant-se amb força a tots els principis de la fi, fiats en una mort eixuta, sense ressorgiments. I tu, ciutat bagassa, crides encara falses joies de viure. Ciutat còmplice, assegures esplendors irreals, cruels cants de cigne, i ens empenteges a ajupir-nos a l'ombra de les teues misèries. Del gratacels més alt brolla la calva de la lluna. Amb píxums de pigalle reguen noctàmbuls briacs geranis i englantines. Tristes cançons rellisquen per les blanques façanes. Cançó, Jaume Pérez Montaner. Quan em diràs adeu, recordaré camins entre maragdes i or, i un llac d'aigües profundes on brollen les paraules. Perdut per viaranys, em quedaré en la nit d'uns ulls miops i grisos, com un vol de gavines, llavis, cabells, somriures. I així et recordaré, a l'alba el teu contor i els meus ulls ofegats sota la pluja llarga. Així. València, 1989. Com el gat tinc 7 vides. Poema de Jaume Pérez Montaner. Com el gat tinc 7 vides, o 7 morts. Onissa, onissa, onissa. He recobrat entre els fragments sollats de la desfeta antiquíssims retalls oblidats o perduts. Ara un pitzer, un càntir, una flor, o l'ansa d'un cetrí, una cançó. La font de Partagat, els dits inhàbils en l'aigua freda i dura com el vidre. La melodia humil sobre la pedra, la vella molsa d'anys, vell viatger que renaix sobre el temps i les fronteres, entre la pols daurada de l'oblit.
En aquestes muntanyes poderoses floreixen els lilars sobre les roques i llancen flamarades els geranis. No el bosc darrere de la casa. El verd dels almelers, curulls i la cisterna. Amb les últimes pluges i els colors, d'encès vermell d'un estiu que comença. Una terra acabada de llaurar i el perfum que penetra les estances. Ocult sender de tornades antigues que absorta recorries a trenc-alba. Com una part subtil d'aquesta història, feta de mots i rimes que s'obliden, O renaixen de sobte entre les síl·labes una casa en el límit de les cases. com un somni precís, enllà del somni, quan la tardor arriba amb les primaveres. Fulles seques per endur-se parets i un llo abaltit amb els darrers vestigis. De tot allò que fou i ja no és, el record d'unes veus negligides. Novament descobertes en la runa, dirà potser que sota aquelles pedres alena encara el so dels teus anells, sol opulent que ens ofereix la imatge. d'aquell cant albirat en els teus ulls, dels teus llavis amb suc d'ameles tendres. De paraules i versos melodiosos, d'un desig que perdura entre les herbes. Guardaré al pit el somni de la pedra, el ritual precís de les altures. Recolzats contra el somni, heu adormit el temps. Segles i mitològiques derrotes aturaren el sol sobre vosaltres. Perpètues veus salnitre. El temps innumerable sobre les boques. Per quins camins, quins llavis trencaran la pau d'alxeps de la penora immensa? Melangiós cantisol d'antigues quenes. L'incontestable esbart de la rapinya, allà on els horitzons se descomponen, decapitats en pedra. Allà on el foc abranda gel i dol. I el solitari ca lladra incessant als núvols. Des de la meua nit puja la vostra nit silvestre. I el díscol lleopard els polsos embatega. Sempre dispost al salt i a la mort sense límits. Vita nuova. Són aquestes les hores més cruels. Somnis innomenats. Els teus fantasmes surten i formiguegen amb la gent. Sota cels irrisoris, el record. El plaer del record. Aspre taronja. La cambra closa a la llum del mitjorn. Mullat el cos, sabor de nit i molsa. Cerca l'agulla als llavis de la nafra, mentre sense esma avances entre cossos. Vidres taüts, parells de llum, és l'hora, i el seu deixant traspua ensopiment, mancança, i el silenci dels cors cau sobre tu, desclassat. Tu que passares 40 dies i 40 nits com un gos oblidat entre les roques. Oblida les paraules i el teu nom, oblida el gest i entra a l'imperi nou, a l'ordre del silenci i dels autòmats. Jaume Pérez Montaner.